El Club Esportiu Llerona es va prendre nit la revenja de la passada edició de la final del trofeu Ajuntament de les Franqueses en imposar-se al Club de Futbol Les Franqueses de Manolo Parralo per 2-0. El Llerona, que debuta aquest cap de setmana al grup 5 de tercera catalana, va jugar a un gran nivell davant un rival que va intentar-ho tot per neutralitzar el matiner gol d'Adrià Bonachella. Una final viscuda amb intensitat que es va decantar en guany pels jugadors llaronins. És un gran resultat, tampoc crec que és un equip nou, que ens hem de començar a compenetrar. És a tot un equip molt difícil, com és les Franqueses, i llavors bueno, hem fet el nostre partit i ens ha sortit bé i a partir d'aquí però tirar endavant. Tots aquests partits serveixen per posar-se una miqueta a punt. Aquest cap de setmana ja tenim la Lliga. La veritat és que és un equip nou completament perquè hi ha hagut moltes baixes i tenim 23-24 jugadors i tot és acoplar-se i tot és fer-se el nou equip i estar el millor possible per aquest cap de setmana. Tot i que les Franqueses hi va posar tota la seva intenció, seria Llerona qui a 3 minuts pel final acabaria per sentenciar amb el gol de l'ex espanyol. Una bona prova de foc per ambdós conjunts que debuten aquest cap de setmana a la Lliga. Les Franqueses a Voltregà i el Llerona a casa amb l'Olímpic La Garriga. Unes sensacions molt bones perquè els entrenaments són molt bons i hi han reforços molt bons, la veritat, jugadors de molta tècnica i molta qualitat. Però bueno, fins que no comenci la Lliga no es pot dir res i acoplar-se i ser autènticament un equip. Som un equip jove que llavors hem après bastant bé el que és la idea de l'entrenador. També es va fitxar la gent una miqueta intentant adaptar una miqueta el que era la tàctica d'entrenador. I la veritat és que ens ha sortit molt bé. Un grup 5 de tercera catalana amb 4 equips vallesans lluitant per aconseguir els seus objectius. Uns aconseguir segellar la permanència quan abans millor. Els altres mirant el més amunt possible. Al principi és fer els punts per la permanència i després a partir d'aquí ja veurem el que passarà. Però l'important és fer els nostres 40-42 punts i llavors el més d'hora possible i a partir d'aquí a pensar en el que toqui. Objectiu no es diu quasi bé mai d'estar dalt de tot, lluitar per estar entre els 5 primers i quan estàs entre els 5 primers però, bueno, ja et poses un altre objectiu. En el partit pel tercer i quart lloc, el Bellavista Milan s'imposaria per 3-1 al Corró d'Amunt. Amb el resultat de nit, amb premis que van dels 800 als 200 euros en material esportiu, ha guanyat un equip diferent en cada edició del trofeu. El Bellavista Milan la primera, les Franqueses la segona i el Llerona aquesta tercera.